Del mateix tema, perquè Esquerra Republicana va oferir ahir una roda de premsa per parlar-ne. Esquerra votarà a favor de la proposta de creació de l'àmbit funcional de planificació territorial del Penedès aquest dimecres al Parlament. Així ho confirmaven ahir al matí els màxims responsables del Partit Republicà a la nostra comarca. Des de l'executiva comarcal de l'Alt Penedès, Miquel Carrillo comentava que Esquerra Republicana votarà a favor dimecres de la proposta de resolució per a la creació de l'àmbit funcional de planificació territorial del Penedès. Carrillo remarcava que, l'igual que ja van fer en el 2006 en la mateixa comissió, en aquesta ocasió tornaran a donar suport a la resolució, respectant els compromisos d'Esquerra amb el territori. Esquerra, aquest dimecres, a la Comissió de Política Territorial del Parlament de Catalunya, mantindrà en fidelitat el seu compromís històric amb la gent del Penedès. Es diputarem a favor de les propostes de resolució que insten el Govern de la Generalitat a tenir en compte l'àmbit territorial penedès. Això vol dir que el Penedès deixaria de pertànyer a l'àrea metropolitana, tant de Barcelona, en el cas del Garraf i del Penedès, com de Tarragona, del Pla de Tarragona, en el cas del Baix Penedès, i tindríem un àmbit territorial propi. Això és molt important perquè és respectar històricament el compromís que Esquerra ha tingut amb la ciutadania i alhora és refer un error històric comès l'any 95 quan Convergència governava i va aprovar en una llei de del Pla Territorial, Pla General de Catalunya, que el Penedès, doncs, que és esquarterat en dues parts i que alhora, doncs, pertanyés a les àrees metropolitanes de Barcelona i de Tarragona. D'altra banda, el recentment nomenat president comarcal d'Esquerra Republicana, el vilafranquí Raimon Soler, remarcava que l'aprovació d'aquest àmbit funcional seria el primer pas cap a la vegueria Penedès. Destacava també Soler el paper de la societat civil a través de la plataforma per una vegueria pròpia per recollir suports de gran part dels penedesencs. Des d'Esquerra volem recordar que aquest és un primer pas cap a la vegueria primer Penedès, que en aquest pas i en el treball hi han participat molta gent de la societat civil, hi ha unes plataformes que han fet un esforç i penso que hem de felicitar a la gent perquè han aconseguit que un 87% del territori en aquests moments estigui donant suport a un projecte. Un 87% del territori al marge de la disciplina de determinats partits. D'aquesta manera, els representants d'Esquerra han volgut refermar el que és el seu suport amb la demanda de la vegueria Penedès, que en aquests moments ha recollit el suport del 87% de la població.